Lluïsa Vidal naix a Barcelona l'any 1876 al si d'una família burgesa catalana. Molt prompt estudiarà dibuix i pintura amb Arcadi Mas i Fondevilla. En 1898 exposa per primera vegada en la quarta exposició de Belles Arts i Indústries Artístiques de Barcelona amb molt bona acollida per part de la crítica. A principis del segle XX, Lluïsa Vidal decideix traslladar-se a París sola per a continuar amb la seva formació en dues acadèmies, una decisió insòlita per a una jove de l'època. El seu estil evoluciona ràpidament i rep la influència dels impressionistes. Al mateix temps, entrarà en contacte amb els moviments sufragistes europeus que reclamen el dret al vot de les dones. Com els francesos, Vidal s'interessa per retratar la intimitat en espais familiars on les protagonistes indiscutibles són les dones i ho fa amb una altra mirada. La pintora combina tècniques diverses amb preferència pels dibuixos a la sanguina i les pintures a l'oli. També destaca com a il·lustradora per a revistes com Feminal i la Il·lustració Artística i retrats de dones de renom de l'època. Al tornar a Barcelona, exposa en les sales més importants de la ciutat, com la Sala Parés o el famós restaurant Els Quatre Gats. No obstant això, mentre l'obra dels seus companys cotitza, la seva pintura està valorada amb un preu inferior perquè es considera que això és el més apropiat per a una dona. En 1911, obri una acadèmia femenina de dibuix i pintura per formar dones, amb classes de modelatge en escaiola, decoració, aquarel·la, dibuix i pintura amb models vius. En 1918, amb només 42 anys, Lluïsa Vidal moria per culpa de la grip espanyola i la seva obra va ser oblidada i moltes vegades ocultada. Finalment, el setembre del 2016, el Museu Nacional d'Art de Catalunya organitza una exposició retrospectiva que ajuda a entendre la qualitat d'una de les millors pintores de l'art modernista català.